I ara un apunt breu per anunciar-vos que aquest cap de setmana comencen a Inca els actes de les fires i del Dijous Bo. Una de les activitats destacades és la quarta edició de la Nit del Vi. I de dissabte, a partir de les 6:30, a la fàbrica Ramis, 15 cellers donaran a tastar els seus vins amb una finalitat solidària. El donatiu per l'entrada és de 15 euros i part de la recaptació anirà destinada a la Fundació Sonrisa Mèdica. L'acte l'organitza l'Associació de Petits Cellers de Mallorca, l'Ajuntament d'Inca i l'Associació Activa't Inca. I com cada any, s'hi esperen unes 800 persones. Diumenge, per cert, és la primera de les tres fires, la de la Terra, i el Dijous Bo hem de dir que serà dia 14 de novembre. Enguany, quarta edició, ja està consolidat. Tenim un número de persones important que venen en aquesta Nit del Vi, i enguany tenim la participació de 15 cellers. Superagraïts, perquè almenys tenim l'oportunitat de poder recaptar qualque dobre, ja que els nostres usuaris no paguen, almenys per poder mantenir els programes.